hiya. Hiya, hiya, hi. You know what it is. Hiya, hiya, hiya. Hiya, hiya, hi. Red one. Hiya, hiya, hiya. Aisha. Hiya, hiya, hi. Davido. Hiya, hiya, hiya. Hiya, hiya, hi. Benvinguts al programa d'entrevistes de Tic-Tac Camp. Avui us presentarem els nous estudis del Marta Marta, el DIFE. Tic-Tac. Am, Jo vull sumar, Per què vas decidir aquests estudis de l'IFE? perquè m'agradava la cuina i, bueno, pues havia estat aquí abans, no? Havia fet l'ESO i, mira, pues he anat aquí altra vegada. què t'agrada de l'estudi del DIFE? M'agrada cuinar, estar amb els companys i, bueno, pues estudiar lo que se té que estudiar. Quines matèries t'agraden més? M'agrada quan anem a la cuina, no?, i fem un plat típic o un plat que no sabíem. Què vols fer quan acabes els estudis del DIFE? Tens pensat treballar? El que tinc pensat també és anar a treballar a algun bar o un restaurant, alguna cosa que estigui cerca d'aquí, de la meva zona. Sí. Molt bé. Per què vas decidir estudiar aquests estudis de l'IFE? Bueno, vaig decidir estudiar a l'IFE perquè tenia unes tres opcions. Era estudiar en un centre d'animals, en un centre d'instal·lacions deportives o en un centre de cuina. I aquest era el que més m'agradava. Què t'agrada de l'estudis del DIFE? M'agraden sobretot els companys, que són molt bons companys, la veritat. I el professorat és molt amable, la veritat. Ens pots explicar què són els estudis de l'IFE? Els estudis de l'IFE consisteixen en tres mòduls, que són l'MP1, l'MP2 i l'MP8, de moment. Després sumaran l'MP12, l'MP3 i etc. En l'MP1 fem la vida saludable, en l'MP2 fem l'àmbit una mica més professional i en l'MP8 fem la iniciació a l'activitat laboral. És a dir, la pràctica de cuina, les teòriques i tot això. Quan acabes els estudis del DIFE, què vols fer? Tens pensat treballar? Doncs sí, m'agradaria treballar en un restaurant de cuiner o de cambrer, ja que aquest món m'agrada bastant, la veritat. Molt bé. Quan anaves a l'institut ja tenies clar que volies estudiar això? No, com ja he explicat abans, tenia tres opcions per poder estudiar. I vaig agafar aquesta perquè era l'opció que més em cridava l'atenció. Ja que les altres eren un centre de cuidat d'animals o un centre de manteniment d'instal·lacions deportives. Com ha anat la teva experiència fins ara a l'IFE? La meva experiència fins ara a l'IFE ha estat bastant bona, ja que el professorat ha sigut totalment amable amb mi i l'alumnat també. Molt bé. Hi ha alguna cosa que hagis après que sigui fonamental a la teva carrera? Sobretot el nom dels ganivets i el nom dels utensilis de cuina. Quin te va ajudar a triar els estudis de l'IFE en particular? Em va ajudar sobretot les dones de l'EAP i el professorat de l'institut anterior que jo estava. Molt bé. Com t'ha ajudat els estudis de l'IFE al teu creixement professional i personal? Com ja he explicat abans, l'IFE m'ha ajudat molt tant personalment com professionalment, ja sigui en activitats teòriques, o pràctiques i en l'àmbit personal m'han ajudat amb tutories privades i tot això. Molt bé. Moltes gràcies, Oriol. Ha estat un plaer aquesta entrevista. Gràcies a vosaltres. Hola, ¿cómo te llamas? Ruby, Molt bé. ¿Cuántas horas feu de cuina? 11 horas.
I feu otra cosa que no sea croquetes? També pack de pessic, també galletes de llimona, de quiche i també brou de verdures. I t'agrada? Sí, m'agrada molt. Molt bé, ja està. Estem aquí amb l'Andrei, alumne de l'IFE, i què esteu fent ara? Croquetes de bròcoli. I és fàcil fer-ho o una mica difícil? Una mica difícil i entre fàcil, els dos. ونتجمع ونخلي صوتنا يملى هالدنيا حب ونتكاتف نرفع وترفرف ونتعاون نصنع ونحقق وما نستسلم نتحدى ونتجاوز كل شدة ونغني بمودة. Look who we are, we are the dreamers, we make it happen, guess we believe it. Look who we are the